Amb el nou any entren en vigor alguns increments en tarifes, impostos i preus públics. Per exemple, aparcar durant tot un dia els aparcaments municipals de Tarragona costa ara un euro més. El màxim diari passa dels 4,95 euros als 5,95. Això afecta doncs els aparcaments de Saavedra, Avinguda Catalunya, Joan 23, Lluís Companys, Francesc Bastos, Torroja i Plaça Imperial Tàrraco. L'Ajuntament ho justifica per l'increment de la despesa elèctrica. En canvi, els preus dels autobusos es mantenen congelats. L'empresa municipal de transports mantindrà un 20% de descompte dels abonaments, que s'assume al 30% que subvenciona l'Estat. Així, continuarà vigent el 50% de descompte.